reclòs dins aquest racó, tot esperant que canvia el temps, fent noves cançons, buscant noves raons i posant el vocals on fa temps que cau aquest fotut món tan lluny de tu, tan lluny de tot, tan lluny de tu, tan lluny de tot. Martina, d'esquena sembla que portis una faixa de castellera. T'agraden els castells? Els castells que floten en l'aire? Vist dins de tempesta, entre llamps i trons, i un petit tifló que ho capgira tot.